Per entendre'ns, cada vegada més estem en un sector on el treball es basa en coneixement especialitat i no hi ha organitzacions amb aquest monopoli del coneixement. I és clar, això produeix la necessitat d'una informació o una realitat d'informació i coneixements distribuïts. És necessària una integració cooperativa d'aquest coneixement i això ens provoca canvis en la naturalesa de com estem treballant. No té res a veure com treballen les vostres institucions avui en dia com ho feien fa 15 anys. I per altra banda, l'estat del benestar ha anat creixent. Ara tenim molts drets que sembla que tenim certes dificultats per sostenir-los i mantenir-los. I en aquestes dificultats es basen en la dificultat que us he d'explicar, per obtenir més recursos, i això obliga a implicar, afavoreix que s'impliquin diferents organitzacions. Escolti, jo no puc donar de menjar a tothom, però a veure si els de Càritas també ajuden una mica, per posar-ho en uns tons ja més dramàtics, i això comporta que en general, no només aquí a Catalunya o a Espanya, sinó a la major part dels països desenvolupats, es plantegi un nou rol dels governs, noves formes de relació dels governs amb les organitzacions, que bàsicament, com intento simbolitzar-vos en el dibuix, es basen molt més en temes de xarxes, de com gestiono xarxes. Petita paradoxa. Les xarxes no es gestionen amb jerarquia. Quan tenim una xarxa no es mana en funció dels galons, sinó que és un tema molt més subtil de com gestiono aquesta relació on tothom està en una posició d'igualtat. I això requereix segurament algun tipus de societat i algun tipus d'institucions públiques i privades molt més sofisticades, que en tenim, que ho sou, però que d'alguna manera el camí passa per aquí, no?